Què tal, amics i amigues, com esteu? Avui m'he vacunat, ja formo part dels Il·luminatis i de l'ordre mundial. Bé, hi ha un vídeo que corre per internet de que si passes un imant per allà on t'han punxat, doncs es queda enganxat, l'imant. Bé, aquí tenim aquests imants tan simpàtics, aquí Sant Narcís, fixeu-vos que funciona, s'enganxa, i aquí el del Burger King. Fixeu-vos, el del Burger King, que simpàtic. Vale? Doncs molt bé, aquí hi ha un servidor, l'han punxat aquí. Fixeu-vos, res. Res. Iepa, que no es faci malbé, que molt maco. I tampoc, fixeu-vos. O sigui que menys fake news i menys llegendes urbanes. Vinga, que vagi molt bé, molt bon cap de setmana.